molt trist. Avui és d'aquells dies que, evidentment, no vols que succeeixi. Era quelcom que tots sabíem que podia passar. L'enfermat del Tito doncs, ha estat molt llarga i sabíem que potser això seria un... Però avui, aquesta tristesa que tenim ara tots, ens hem quedat tots molt, molt buits avui, no? Nosaltres que s'ha anat un home, s'ha anat un gran barcelonista, s'ha anat una persona que és un referent per tots els barcelonistes i doncs que marxi ell, bé, jo crec que ens servirà d'exemple per molts altres, perquè que l'esforç que ell ha fet, el treball, la constància, doncs serveixi, perquè molts de nosaltres doncs aprenguem d'ell. No? M'ha après moltíssim del Tito aquests anys, no només com a tècnic, com a entrenador que ha estat de la casa, sobretot com a persona, perquè el primer de tot era persona i com a persona la veritat és que el trobem a faltar moltíssim i per això dic que és un dia tan trist, no? Perquè sempre les converses amb ell, les trobades, les aportacions han sigut sempre molt positives. Sí, el Tito doncs, ha participat molt activament en aquesta etapa tan gloriosa com a segon entrenador i també com a entrenador, no? Ell va ser doncs, l'entrenador de la Lliga dels 100 punts, de la Lliga de l'any passat. Per això he dit, avui mort un home, però crec que guanyem un referent per tots els barcelonistes, ho serà per sempre i aquest referent que tenim a partir d'ara espero que serveixi per tota la casa, per tots els barcelonistes, els culers que estem en aquest club i que aprenguem d'ell, no? Aprenguem d'aquest exemple que ell ens ha donat aquests dies de, al llarg d'aquest tot aquest temps, no? De força, de vitalitat, de mai deixar-se guanyar per res, vèncer i sempre aquest esforç personal que ha tingut en tot moment. Sí, era una persona molt estimada. El Tito sempre ha tingut una relació excel·lent amb tothom, una persona doncs, amable, treballadora, dedicada, molt amic dels seus amics i company, i molt bon company, i això ho ha deixat. Deixar tot això, doncs, la gent, la resposta avui és... Hi ha aquests dies que es parlava doncs, que havia ingressat a l'hospital, però a partir d'ara, fa una estona, estem rebent missatges de molts llocs del món, no només de Barcelona, només de Catalunya, sinó de molts llocs del món, i això, bé, vol dir l'enorme imatge i l'enorme carisma que tenia el nostre Tito Vilanova. Sí, a partir de demà al matí doncs, hi haurà un espai habilitat per les condolències. Serà doncs, a la tribuna del Camp Nou. Estarà obert durant tot el dia de demà dissabte i també fins al diumenge pràcticament a la tarda. Per tant, tots els barcelonistes que vulguin, els culers, els aficionats, els socis, tothom que estimi Tito Vilanova, doncs, pot venir aquí i mostrar les seves condolències. Serà doncs, un acte, evidentment, de barcelonisme, però és un acte cap a la persona i cap a la figura de Tito Vilanova, que com a persona he dit abans, la seva enorme, jo diria, doncs, el plaer de conèixer-lo doncs, ha estat quelcom que crec que molta gent doncs, vindrà perquè és una persona extraordinària, ha estat. Perdemos pues, un gran hombre, eso sí, ganamos un gran referente para todos los barcelonistas, pero la pérdida de Tito Vilanova pues, como persona que ha sido ejemplar, persona trabajadora, persona que se ha esforzado al máximo siempre en todos los ámbitos, pues bueno, esta pérdida nos va a suponer un golpe duro para el club, pero bueno, es una pérdida, pero ganamos ese referente que espero que sirva para muchísimas otras personas, barcelonistas, técnicos, jugadores, para que aprendan de él, que sigan ese ejemplo que él ha tenido hasta ahora, ese ejemplo de la humildad, pero con el trabajo muy duro, el trabajo de la exigencia, y lo ha demostrado durante estos años. Es además el entrenador de la Liga de los 100 puntos, pero además él ha participado en el mejor Barça de la historia, ¿no? Primero junto a Pep Guardiola como su entrenador y luego como entrenador del primer equipo.